Palau de Lletres. Històries de vida. Carta de la Laura. Barcelona, 14 de juny del 1998. Estic superfeliç, de debò, per fi. Deus pensar, amb quin èmfasi comença aquesta carta avui, no? Doncs sí, perquè per fi tinc el meu desitjat estiu. Em fot perquè la calor no la suporto i em deixa molt aixafada, però m'encanta això d'estar tirada per la casa, del sofà al llit i del llit al sofà i a la tarda, a voltar pels carrers sense preocupar-me de fer deures ni d'estudiar ni de res. A més, no me n'ha quedat cap, i ara mentre tothom està preocupat pels exàmens de suficiència i perquè els seus pares no els deixaran sortir aquest estiu, jo estic tocant la pera pels puestos. No és que em vulgui fer la xula ara, però mentre 9 mesos jo he estat currant al col·le sense saltar-me gairebé cap classe, sempre hi ha algun dia que s'escapa alguna campana, i estudiant a casa a les tardes, moltes ties estaven per aquí sense fer res i a sobre es creien molt fortes perquè no passaven mai per classe. I ara venen els flors. Doncs ara es mereixen el que tenen, perquè el que no han fet en 9 mesos dubto que ho facin ara en una setmana. Ara tinc tot l'estiu per anar a concerts. A més, he aconseguit que el meu pare em deixi anar als concerts amb el tren i tornar el dia següent, cosa que abans no volia perquè deia que sóc massa petita. Però ell també ho feia amb la meva edat. I a més, no podem dir que no sóc responsable perquè mai els hi he fallat i sempre he respectat els horaris que m'han posat. La meva amiga i jo tenim la gira d'estiu dels Lacs i toquen a uns llocs, per exemple, a Ullastrell, Artés, Alcarràs... Ara venen els mal de caps perquè a veure com ens ho muntem per anar-hi, perquè a la majoria d'aquests pobles no hi arriba el tren. Bé, canviant de tema. Me n'alegro que vagi bé allò de la SER. Ja vaig dir que el més important era provar-ho, i veus que el gran jefazo se l'escolti ja és molt important. Em fas una enveja? Ara et compraràs una altra moto i ja tens cotxe i tot això, no? Jo, en canvi, sí que he de fer meravelles amb els diners. No sé si t'he explicat que jo faig unes peces que són per centraletes de telèfon, i em paguen. És una feina que la faig a casa i me la donen a un taller que hi ha a sota de casa meva. Amb això em trec unes 10 o 15 mil peles al mes, que és ben poc, però tenint en compte que en un parell d'horetes ja les tinc fetes i que em puc posar jo els horaris que vulgui, que els caps de setmana no faig res, etc., està prou bé. No pots ni imaginar el que he de fer per poder arribar a final de mes i tenir 4 duros. I això que jo no tinc massa despeses, només els concerts, quan surto de festa del Poble Nou o si em compro alguna cosa de roba, que això últim ja ho he descartat perquè tinc l'armari que no hi cap res més, però jo segueixo comprant-me pantalons. Això de la roba és un vici de debò. A la teva carta em preguntes que si conec a los planetas. Doncs sí, i trobo que són molt bons. El que passa és que quan els escolto molta estona seguida, em sonen totes les cançons igual. Els vaig veure al BAM de fa 2 anys, em sembla, i ho fan força bé en directe, també. I parlant de Manolo García, tens raó amb el que m'expliques. El tio al principi deia que no s'assemblaria en res a L'Último de la Fila i que no tocaria temes antics, i el senyor ha fet tot el contrari. De cop i volta, quan tothom li ha dit que el seu disc sona totalment a L'Último de la Fila, ell diu que no li molesta perquè és una etapa de la seva carrera. Jo vaig anar a un dels concerts que va fer a la Sala Celeste, concretament el 30 de maig, i va tocar moltíssimes cançons de L'Último. A més, portava els mateixos músics que anaven amb el grup. Ara, les coses com siguin, el tio fa de puta mare en directe. El so era una passada, és que era com estar escoltant el disc. Sobre los tejados se escapa la tarde. Humo de un cigarro que fuma Gardel. Jo vaig anar a acompanyar la meva mare, que és una gran fan. Entre una cosa i una altra, mai havia pogut anar a cap concert d'ell, i aquell dia per fi el va poder veure en directe, que encara que no era L'Último de la Fila, doncs com si ho fos. A mi la veritat és que no em va desagradar gens, i ell va omplir Celeste de gom a gom en els 4 concerts que va fer. T'he d'explicar el que vaig fer al Parlament. La veritat és que em vaig recrear. Un dia van venir uns tios de TV3 al col·le i ens van fer un petit reportatge, a mi i a 3 o 4 més, on havíem d'explicar una mica les nostres idees polítiques. Jo vaig dir que pensava que hi havia poca diversitat de partits, és a dir, que tot es centralitzava en el PSOE i en el PP, i que així no hi havia educació, perquè si sempre governen els mateixos, no tirarem endavant, ens mantindrem igual. Però la gent es conforma massa i no vota el partit que realment creu que ho fa bé,
sinó que vota el que ho fa menys malament, i penso que així no anem enlloc. La gent es resigna votant a un d'aquests partits perquè saben que si volen a un altre partit més petit, però amb ideologies més clares, no guanyaran, i s'estimen més aguantar-se que realment reivindicar. A més, els partits polítics ja no tenen ni una ideologia determinada. Les idees de tots s'han difuminat, i ara un partit d'esquerres pot estar fent una política de dretes. Si les idees no estan clares, de cap manera les coses poden anar bé. Això és més o menys el que vaig dir a la tele, i el càmera em va dir que si no pensava dedicar-me a la política. Jo vaig dir-li que no, perquè és molt fàcil mirar-s'ho des d'on estic jo i criticar, però suposo que posar-se davant d'un país i representar-lo ha de ser dificilíssim. El dia següent vam anar al Parlament i vam fer una mena de debat parlant sobre corrupció política, manipulació dels mitjans d'informació. Per parlar ens havíem de posar drets i parlar en uns micròfons. I al principi em feia vergonya, però després em vaig animar i vaig dir tot el que pensava sense tallar-me ni un pèl, però sense faltar al respecte tampoc, perquè ho estaven gravant tots els de TV3. És que a la taula hi havia una diputada de Convergència i Unió que no feia més que provocar-nos i no vaig poder contenir-la. Jo vaig ser una de les que més parlava perquè al final ja no em feia vergonya el micròfon, ni les càmeres ni res. Jo em sentia com a casa i quan vaig anar a recollir un diploma que ens van donar, em va dir el president de la taula que els hi havia fotut molta canya i que els hi havia posat molt difícil, però que s'ho mereixen perquè no fan res bé. La de Convergència i Unió deia que s'havien gastat molts diners en equipar totes les escoles i tots els instituts per acollir la nova reforma de l'ESO, però qui coi ens ha preguntat a nosaltres si volem fer la LOCSE quan som els afectats? Resulta que aquest pla d'estudis es va aplicar a Anglaterra i va fracassar, i igual fracassarà aquí, perquè és una merda. La tia ho explicava com si fos una gran cosa, però a nosaltres no ens han preguntat encara si hi estem d'acord. Tots aquests diners que s'han gastat se'ls podien haver estalviat. Ara resulta que ens utilitzen de conillets d'Índies, juguen amb el nostre futur, i a més hem de donar les gràcies. Jo l'any que ve hauria de fer tercer de BUP, però faré primer de batxillerat, que en definitiva és el mateix que he fet aquest any. O sigui, que perdré un any tontament i a més he de posar bona cara. Bé, deixo el tema perquè m'estic posant histèrica i tampoc és plan, ja que ara haig de disfrutar del meu temps de lleure. Crec que he de deixar aquí la carta, perquè a més avui m'he enrotllat com una persiana. Espero que no et molesti. Fins aviat. Laura. Postdata. Vés en compte perquè cada carta que m'escrius t'ha passat alguna cosa, ja sigui amb la moto o amb la bicicleta. Sort que fins ara no ha estat res greu, però compte perquè qualsevol dia et passa una desgràcia. Toquem fusta perquè no sigui així.